que València també és una de les ciutats més segures de tota Europa, segons indiquen els indicadors d'Eurostat, el qual jo crec que és un element que efectivament aquí en València ens estem preocupant no només dels aspectes tecnològics, que són fonamentals, evidentment, sinó també i sobretot de les relacions d'una policia de proximitat, que pensem que és fonamental per a previndre, sobretot, per a resoldre els problemes per a que no es compliquen posteriorment, i també d'una manera molt important en la lluita, un tema... No és la primera vegada que vinc així per parlar de la necessitat de lluitar contra la intransigència, contra el radicalisme, contra l'aparició de formes de xenofòbia per la prevenció, que són molt clares en Europa i que estan apareguent, potser en la nostra ciutat i en Espanya. I entonces la policia jo crec que ha de treballar d'una manera molt clara contra aquests mecanismes, i la seva preparació jo crec que és fonamental. Necessitem una policia que siga per als ciutadans una garantia de seguretat, una garantia de convivència, i tot el que fem en aquesta direcció jo crec que és positiu. Con las tres columnas sobre las que se sostiene la policía moderna, es decir, la resolución de problemas, la mediación y la confianza, los muros de la intransigencia que se levantan, muestras suficientes de cómo colaborar por conseguir una inclusión con las personas que ya vivían en esta ciudad desde generaciones pasadas. En este momento, uno de los grandes problemas de Europa es el de la falta de inclusión.